L'Hermandat Rociera de Bellavista ha tornat a celebrar la seva festa gran aquest cap de setmana. Dissabte al matí, al Centre Cultural, els rocieros escalfaven motors de cara a una jornada que s'allargaria fins a altes hores de la matinada. Aquí és on ha començat a quarts d'onze del matí la comitiva, presidida per la Verge del Rocío, i que ha reunit a més de 300 persones en la seva vuitena edició. És veritat que nosaltres, els andaluces, pues, sentim una cosa meravellosa quan veiem la imatge de la Virgen de Rocío. No sé lo que ens passa, que ens transformem en alegria. Y son todo baile y cante y alegría, rebosada alegría toda la gente que viene. Però l'Hermandat Rociera de Bellavista va molt més enllà d'aquest dia. Durant tot l'any, l'entitat organitza cursos de ball i de cant, dinars i sopars i activitats que fomenten la vida social dins de l'Hermandat. Muchísima vida social, y sobre todo amistad, cariño, y sobre todo ganas de, de que llegue este día, Día del Socio, para hacer fiestas com estas. La festa ha començat al Centre Cultural de Bellavista, però ha acabat a la Masia de Can Ribes, amb un dinar i espectacles relacionats amb el cant i el ball andalús.